Dos minuts per tres quarts de nou del matí, avui al Matí de Catalunya Ràdio ens acompanya el doctor en Economia i un dels especialistes en el seu camp més coneguts arreu de l'estat, Santiago Niño Becerra. Molt bon dia. Tal? Bon dia bon Com dia. estem? Sí, sí. Tinc el seu llibre, que acaba de publicar, aquest que ja, diguem, és el crash, la tercera fase, i jo, miri, entre que ens parla de la crisi de confiança, la crisi de la certesa, la crisi d'ocupació, la crisi de recaptació fiscal, la crisi de tecnologia, la crisi social, la de la banca, que el 2023 entrarem en un model que acabarà col·lapsant el 2050. Al final, qui ha acabat amb crisi llegint el llibre he sigut jo. A veure, d'entrada... Eh, el, un sistema econòmic és com un cos és a dir, eh, anem, anem uns segles més enrere el, el feudalisme va ser un sistema que va començar al segle VIII més o menys a, a, a cavalles entre el VIII i el IX i al segle XIII va col·lapsar eh, és veritat que les coses llavors anaven molt més lent eh, i va estar derivant fins al segle 16, eh, però va, va néixer i va morir e I, bueno, i, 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 evidentment per la gent que va viure allò pues seria terrible però després va venir una altra cosa no? E el sistema capitalista és un sistema que va començar des, quan van finalitzar les guerres napoleòniques a començaments del segle XIX eh, i ha passat per diverses fases aquestes fases els hi denominem models eh, i eh, a cada, a cada, el model és com el sistema es manifesta en cada, en cada, en cada moment. Què vol dir això? Eh, el, el, capitalisme que va del 1820 al 1870 no té absolutament res a veure amb el capitalisme que va del 1870 al 1929 i aquest no té res a veure amb el que va del 1950 fins a el que comença la nostra crisi, que és el 2007. Bé, Ara estem en un període de crisi, aquestes crisis sistèmiques són llargues, eh, la darrera mm, va començar el 1929 i va acabar el 1947, és a dir, va, va durar un, un grapat d'anys, eh, uns 23 anys, 24 anys, eh, aquesta nostra va començar el 2007 eh, i... Mm, si es compleixen, que jo penso que sí, eh, aquest temps i aquests, eh, i, bueno, aquests compassos, acabarà cap al 2023 o 2024. I els flecos finals fins al 2026. Perfecte. Ara bé, eh, agafant, agafant la dinàmica de sistemes, ja no de models de sistemes, vol dir que el sistema capitalista, d'alguna forma, s'acabarà en algun moment si es compleix el que va passant en el passat, eh? en algun moment entre el 2060 i el 2070. És a dir, què vol dir? Nosaltres estem en una crisi que s'acabarà, com totes les crisis s'acabaran. El que passa és que ja estem al final del sistema. Què vol dir això? Això que vostè ha dit. Entre el, 2000, entre el 2023, que s'acabi aquesta crisi, i al final del sistema, entrarem, en un moment encefalograma plano. És a dir, eh, mm, tot serà molt estable, perquè no hi haurà inestabilitat a nivell global, a nivell personal sí, eh la no hi, ha, hi haurà seguretat de res, eh hi haurà una incertesa total, etc, etc, mm, a nivell macroeconòmic no, a nivell macroeconòmic no. jo penso que estarà tot molt controlat, però ja ja estarem acabant, és a dir, ja ja estarem és és una mica el mateix sense guerres, sense sí. guerres, és el mateix que es va viure el al 1780. 1790, etc etc. El que passa una mica al llibre, perquè la gent se'n fa una idea, fa això, no?, diferencia entre el que és un canvi de model i un canvi de sistema. El sistema és, el, diguem, el gran sistema capitalista, que pot col·lapsar d'aquí uns 50 anys. Una altra cosa és el canvi de model, diguem, dins del capitalisme, com ens anem adaptant, que és on estem ara. I dins d'aquest canvi de model, això es fa, bueno, a través de les crisis, i vostè manté que la crisi que va començar a fa més de 10 anys, doncs, no s'ha acabat, ni parlar-ne, continua, i arriba a la conclusió que ens queda més o menys uns 4 anys de crisi. Sí. què haurà canviat en el nostre dia a dia, diguem, a partir del 2023? Bé, eh, amb, amb, aquesta tercera fase, eh, la, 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 la fase anterior... A la, la, aquesta és la fase de les anfetes que jo dic, no? O sigui, les injeccions de diners del Banc Central Europeu, etc etc. Mm, amb aquesta tercera fase s'acabarà de eh, dissenyar el model nou eh, i s'implementarà, i atenció ara, s'imposarà s'imposarà un model nou I, ja, ja estem veient coses per exemple, per, a, per mi va ser molt significatiu molt significatiu que eh, el dissabte passat el govern francès tragués l'exèrcit al carrer per, per mi ha sigut per, per mi ha sigut això definitiu el missatge estava clar no va intervenir l'exèrcit, és veritat estava protegint sí, perquè... els, els edificis públics sí, però l'exèrcit estava al carrer el, el missatge per mi és això, això ho aturarem com sigui és a dir això ja és el nou model és a dir, fins ara tot ha sigut una mena com de cremes, pomades és a dir, bueno ara posem això, posem l'altre ara no, ara ens posem seriosos perquè ara ja s'ha d'implementar i imposar una sèrie de coses, per exemple a l'estat, una de les coses que canviaran, que ja estan canviant però bueno, que canviaran, serà el paper de l'estat, l'estat va menys no, no, no l'estat espanyol, tots els estats van a menys. El model d'estat va a menys. Eh, eh, per què? Bueno, l'estat va néixer al segle XIV eh, per unes raons molt concretes, eh, i unes necessitats molt, molt específiques, eh, i aquestes necessitats ja no, ja no es donen. Avui dia pensem, per exemple, que la cotització d'AP a la borsa eh, pràcticament és el 90% del PIB d'Espanya. Sí, abans eh, en el llibre em parla del PIB d'Espanya que el situa amb una xifra, diguem, en relació al deute que té. Doncs, un deute que gairebé el duplica, tot i que bé, tenia altres també que algunes xifres el situaven al 100%, no pas a lo que marca vostè que és bastant més alta. Però en qualsevol cas, eh, en relació amb això, el crisi de, crisi de, de deute, vostè parla de que s'arribarà, diguem, a aquesta tercera fase de la crisi, que és la que ara tenim de forma més immediata, hi haurà una neteja de balanços, perquè el món es deu a si mateix, vostè parla de centenars de milers de milions 200, 225 milions de dòlars. És una quantitat quasi ben inimaginable i estem, diu vostè, en fase de prendre consciència que no es pot continuar amb el consumisme, que això serà gran cara una miqueta més, calcula fins al 2023, però una pregunta, això com es fa? Com es pren consciència, diguem, de que el model de consumir més, consumir més, consumir més s'acaba? Perquè el que estem veient, i cada dia a la ràdio donem xifres de balanços d'empreses i ens alegrem quan una persona o una empresa augmenta, diguem, la producció, això no sembla que s'estigui aturant, no? Eh, a veure, hi ha, hi ha, dues vies per arribar eh, a, aquesta, a aquesta situació. Una és no poder. És a dir, vull això, no puc. Ostres, saps que ho vull? No, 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 no puc. No puc, no pots, eh, perquè ni tens renta, ni tens estalvis, ni tens crèdit, que són les tres vies per consumir. I com no tens, doncs, bueno, clar, automàticament això què implica? Ostres, esto jode. Pues sí, pues sí. Però, sí. Però, però no hi ha més. És a dir, no, no hi ha més. És a dir, és una forma d'acabar-se això, de, de, que la gent se n'adoni. I després, evidentment, hi ha una altra via. Eh, per mi van ser, va ser molt significatives, molt significatives les paraules que eh, abans d'ahir va dir el president de Nissan nice Europa, quan va anunciar el tancament, eh, bueno, la, el comiat de 600 persones sí. a la planta de la zona franca. És a dir, és a dir, va dir unes paraules que per mi són crucials, i no sé per què no s'han no ressaltat massa. Va dir, va dir eh, aquesta planta eh, és viable si és sostenible. Què vol dir això? Que sigui productiva. Què vol dir això? Bueno, pues que si s'han de, si de fer menys cotxes, es fan menys cotxes, eh, amb menys recursos, posant la productivitat, i, i si s'han de treure al carrer 600 persones, es treuen 600 persones, perquè la, perquè la planta pugui continuar si aquestes 600 persones continuen, la planta no és viable, no és sostenible. És a dir, són, són les dues vies. Les vies de fer canvis mm. per adaptar-se a aquesta nova situació i, per altra banda, per altra banda, evidentment, a nivell particular, que la gent se n'adoni de, que, de que no es pot, de que ha viscut d'una forma que no és possible. Miri, hi, hi ha, hi ha un, hi ha un tema que hem de ser absolutament conscients. Absolutament conscients. I això els polítics, tots els polítics, el color és exactament igual, no diuen: Mai tornarem a l'any 2005. Mai tornarem a l'any 2005. Allò és una època passada que mai tornarà. No, no, no estic dient que fos una bona època ni dolenta, però mai tornarem. Però sentim uh, últimament, i hi ha aquests dies que es presenten plantejaments de pressupostos, com els polítics ens diuen, hem recuperat el nivell d'inversió previ a la crisi, estem un altre cop amb una inversió en sanitat equivalent al que teníem el 2009, abans de la crisi. Això ens ho diuen. Sí, però, però el que no ens diuen és que mm, Espanya mm, eh, s ha, s ha, es va comprometre amb un dèficit a Brussel·les, i estem amb un dèficit quasi el doble del que es va comprometre. Eh, és a dir, jo, sota el meu punt de vista, després de les eleccions, no parlo de les eleccions del, del 28 d'abril, eh? aquestes són nacionals i no tenen massa, massa, importància. Eh, a partir de les eleccions europees, jo penso que començarem a veure a tots els països canvis molt profunds molts. De cara a la gent, a la gent que ens escolta, l'usuari, el consumidor, eh, el, el ciutadà, diguem-ne com s'hagi de dir, una mica el que planteja en aquest llibre el crash tercera fase és que entrem ara en una vida basada més en el compartir que no pas en el posseir, sí. per entendre'ns eh? um, no tindré un cotxe però aniré més en car sharing o m'imagino també que en lloc de comprar un DVD per mirar una pel·lícula doncs no, ben, tinc Netflix i miro una cosa que no la tinc en propietat però me la miro pagant diguem un lloguer um, això també passarà però amb els contractes de treball el treball temporal serà ja ja ho és bastant ara però diguem que això de tenir una feina fixa serà història de les històries, però bastant hi ha, no? Eh, a, a veure, el, el, model, el model de que això, de fet, Jeremy Rifkin, l'any 2000, amb el seu llibre a l'era de l'acceso, ja el va anunciar. Eh, entrem en un moment, estem entrant en un moment de pagar per accedir a l'ús del que sigui. Pagar per accedir a l'ús. I, evidentment, pagar per accedir a l'ús del treball. És a dir, jo, jo que necessito? Jo, no necess, jo necessito un enginyer que em dirigeixi la construcció d'aquest pont durant quatre mesos. Aquest enginyer pot ser l'enginyer millor del món, l'expert expert més expert de ponts, però necessito quatre mesos. A aquests quatre mesos li puc pagar una superbestiesa, però durant quatre mesos. Després de quatre mesos, adeu. Però això no ens estressarà una mica? eh, s'ha de canviar sí, el xip. Eh, s'ha de canviar el xip totalment. S'ha de canviar el xip totalment. Sí, soc el millor enginyer del món i ni així tinc feina fixa. El que passa és que aquest enginyer millor del món acabarà aquest, aquest contracte de 4 mesos... Sindrà I, i tindrà esten... una cua a darrere de 40.000 més que el demanen, no? Exactament. Això és Exactament. el que acabarà passant una mica. A més, hi ha una altra qüestió. El model s'haurà de canviar segurament perquè no hi ha demanda i, per tant, diguem aquest sistema de producció més i més s'acaba, però, a més a més, que el planeta també té un límit, no? També té un límit. També té un límit que, de fet, i la gent va riure molt, ja ens hem oblidat d'aquest llibre que va fer eh, el Club de Roma, lo, Els límits del creixement, eh, i el, el va fer a l'any 73, bueno, i amb una, amb una informàtica, si evidentment, que no són les d'ara, ja va dir, ja, ja va preveure l'esgotament les, d'una sèrie de recursos. Mm, a veure, és que, és que no és sostenible. És a dir, no, no és, és a dir ara, ara el, el, que hem estat utilitzant, i no és una crítica, perquè jo també ho he fet, això, és el model Clínex. Usar i tirar. Bueno, això, això té un límit, és a dir, això, però a veure, no un límit ideològic, ni un límit ètic, ni un límit moral, un límit físic, un de manera de, de com hem, hem après a viure, no una sí, mica. És a dir, és un límit físic que ja s'ha esgotat. Ara hem ara hem d'entrar en el en el model, com vostè apuntava, de compartir eh transport col·lectiu, eh per pagar per pagar, pagar per accedir a l'ús eh, i, evidentment, en tot el que això comporta. Vehicles autònoms, etc etc. És a dir, és, és una altra història, una altra pel·lícula. Un, un altra... Problema, problema. La, la, gent jove, la gent jove eh, té més capacitat d'adaptació. La gent jove, jo, jo ho veig pels meus, pels alumnes, 19-20 anys, tenen un, molt més capacitat d'adaptació. Una persona de 45, 50 anys, 60, ho té molt més, molt més pelat. El que passa que estem parlant de canvis que venen d'aquí quatre dies. No estem, sí, sí, per tant, sí. encara que tinguis 40, de 40 en amunt, t'hi hauràs d'acabar adaptant. Per descomptat. Que descomptat. Um, per cert, una qüestió. Estem a tres minuts per les 9 del matí. La Guàrdia Civil ha entrat a l'Ajuntament de la Seu d'Urgell, també al Consell Comarcal. Després, quan acabem l'entrevista, quan entrem a en Tertúlia, passarem un, un moment per la Seu per conèixer més detalls del que està passant amb el nostre company Eloi Barrera. Nosaltres estem entrevistant, ara mateix, com sabeu, l'economista Santiago Niño amb el seu últim llibre, el Crash, tercera fase, hi ha una frase demolidora que vostè explica al llibre, diu, el futur no serà bonic i preveu que aquest nou model deixarà això, molta gent fora, que no podrà entrar en aquesta roda, diguem, eh, professional del model productiu. A més a més, preveu ja una atur estructural, preveu una incertesa normalitzada, això que dèiem, una desigualtat enorme, i és clar tot això mm, és gent que, bé, els que no, els, els losers, per entendre'n, s'hauran de sostenir. I vostè aquí, atenció, perquè ja preveu quins serveis es sostindran i qui ho pagarà. Comencem pel què. Diu, què es compensarà? Vostè parla de tres pilars que es podran mantenir. Diguem, una renda bàsica, oci gratuït i marihuana legal. Sí, la, la legalització de la marihuana jo penso que està bueno, a, la, a la tornada a la cantonada. Eh? Eh, per una raó molt senzilla, perquè la marihuana calma. És un calmant eh, fixi, per exemple, als Estats Units hi ha, hi ha 21 estats que està, està legalitzada la marihuana. Però què representa que calma? L'ansietat per ser un loser? Mm, sí, eh, és a dir, afavoreix l'adaptabilitat, l'adaptació. És a dir, rebaixa eh, la capacitat de revolta. Eh, això... la gent està més tranquil·la, més... Eh... Això, això és, diguem, renunciar... Eh... A a un model, diguem, més igualitari, no? Sí, evidentment. Bueno, és que, de fet, la, la desigualtat s'està sí. disparant. Fixi, fixi, per exemple, que avui, als el, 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 Estats Units, avui, l'1% de la població està controlant la mateixa quantitat de riquesa que el 1924. Avui, igual que el 1924, la, la concentració de la riquesa, de la propietat, de la renta, s'està disparant a tot arreu. A uh -huh. uh, banda d'això, parla d'oci gratuït. També és una altra, diguem, mesura de, una, una, altra vàlvula d'escapament. Exactament. Gratuit no, no et garanteixo gratuït. que et puguem operar de no sé què, però sí que et garanteixo que podràs tenir cert oci. Una sí. mica pa i circ, això, no és? Doncs pues sí, de fet... De... Bueno, de fet, a veure, els romans m, eren una gent molt intel·ligent. Quan, quan a l'imperi hi havia problemes, sortien carros per Roma, repartint blat m, sí. gratis, uh -huh. eh, i al, al circ hi havia jocs. És a dir, ja ja està inventat, ja està. I ara ve la segona part. Uh, això qui ho paga? Qui ho compensa? Perquè vostè diu que això ja no ho podran fer majoritàriament els estats, perquè estan en bancarroca en bancarrota, diguem, hauran fet fallida. Bancarrota no, uh, crec, no crec, perquè perquè és a dir, una una banda, diguem, a la mínima expressió, exacte. no? Aleshores, per exemple, el sistema sanitari que ara ens el garanteix més o menys l'estat, el de pensions, uh, tot això salta com queda tot això? bueno, jo penso que hi ha, mm, tot, tot el, el, grapat de subsidis que hi ha, eh, i jo crec també que acabaran les pensions, es convertirà en una renda bàsica, en una mena de, de, renda bàsica. Renda bàsica que podrà ser pagada o tindrà de ser pagada via, via impostos i, sobretot, via corporacions. És a dir, Ara, ara estem veient mm, la eh, concentració de la mm, producció eh, la concentració de la banca, eh, el senyor Mario Draghi cada dia està dient, però cada dia està dient que eh, hi ha masses bancs a Europa que s'han de fusionar eh, la, la, eh, hi, ha, hi ha també al sector de l'automòbil eh, una, un moviment cap a la, cap a la concentració eh, eh, a nivell ferroviari eh, veiem, hem vist que a Alemanya no, de moment la, la Comissió Europea no ha deixat la fusió de Siemens i vull, vull, dir, anem, anem a, a una situació que volia arribar aquí d'oligopoli sí. molt pocs fabricants, molt pocs oferents concentrats eh, i evidentment subministrant mm, els béns eh, que calgui a la, als compradors eh, amb dos, dos nivells a dos nivells una, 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 una població amb molt poc poder adquisitiu, és a dir, béns eh, amb baix valor afegit, preu baix, eh, aconseguit amb productivitats molt altes, i eh, una mínima part, una, una, una població molt reduïda, un 5% com a màxim, amb béns del valor afegit, de luxe, etc etc. I al mig, al mig, és a dir, la classe mitjana, cada vegada més prima. I... Una, una, mica jo veig aquest model social um, per, ara parlava de, fusions aquestes empreses que seran 15 que hauran durant aquests serveis Um, vostè vaticina que a nivell espanyol quedaran molt pocs bancs no? i moltes poques caixes jo, 4, bueno, 5... bueno, bueno, caixes queden dos bueno, caixes, entitats d'estalvi sí, jo, jo, jo veig en total, veig... eh? sí, però és que, és que en una primera fase jo, jo veig a Espanya com a màxim tres bancs quins? Eh, jo veig, de moment, eh, de moment, no, una primera fase, a Euskadi, les, els bancs bascos, que aquests estan bueno, molt, molt ben coordinats eh, i, i estan al seu lloc, i després, eh, Bankia, Sabadell, eh, Liberbank i tots, to, tots aquests, ficats o bé a l'òrbita del BBVA o, o, del Santander. O sigui, jo, de, de fet, veig Euskadi, la, els bascos i després BBVA i Santander. Segona fase. Clar, per nosaltres el banc de Santander és un banc molt gran, però si es fusiona el Deutsche Bank i el Commerce Bank, el, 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 Santander queda convertit en un banc bastant petitet. O sigui, jo el que veig és, no pot ser no una absorció, però sí una entrada potent, molt potent, de, eh, les de, de grups bancaris que es fusionaran a Europa dins de bancs espanyols. Clar, amb, amb, això, amb això hem de, hem de... és a dir, el que podem dir és que tant el Santander com el, BB, el, BBVA, en una segona fase, jo veig una entrada molt potent de capital, eh, de capital exterior. Clar, amb, a, això ho hem de barrejar juntament amb la tecnologia. És a dir, si, si, vostè entra en una, en una línia oberta de la caixa o de, o de qualsevol banc, si, si és que vostè, excepte treure diner, pot fer de tot. És que pot fer absolutament de tot, pot fer. Eh, jo penso que la banca eh quedarà, eh convertida en eh el que és banca per internet per una banda i per altra banda eh banca banca premier, és a dir, banca premium, banca banca privada. Eh, tercera fase, tercera fase, entrada de les eh, grans corporacions electròniques, Google, eh, Amazon, eh, Apple, etc. etcetera. Exemple Fa dos dies, no, tres, perdó, eh, s'ha anunciat que Apple crea Apple eh, Pay eh, sí. juntament amb Goldman Sachs, que traurà una tarja de titani, a més que serà una tarja de titani. Eh, vostè imagini's les possibilitats que té això. Perquè Google, per exemple, el govern irlandès, li ha donat una autorització per operar com a banc, però, la, però eh, no pot recaptar dipòsits ara Apple eh, amb eh, col·laboració amb Goldman Sachs que és un banc que té llicència bancària pot, fer, pot donar absolutament tots els serveis amb la seva base de clients perquè jo li recordo que si vostè té compte Apple i té ID de Apple Apple té absolutament totes les seves dades, uh -huh. si tot la taxa de crèdit és a dir eh, clar, en eh, una tercera fase, jo, jo el que veig que el model bancari que, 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 coné, que hem conegut ha mort Arribarà un punt, diguem, que podrem dir que més que ser ciutadans d'un país serem, diguem, ciutadans barra consumidors d'una corporació? Que ens donarà més serveis la corporació que el propi país? Home... Potser eh... Potser la justícia no, no sé, o l'educació potser sí, no sé fins a quin punt bueno, podem arribar a aquest, aquest punt. La justícia ja s'estan plantejant de eh, fer jutges privats, eh? Segons la jurisdicció d'Apple, vostè és culpable. Mm, podem arribar a aquest punt? No, no una, una, jurisdi... una justícia que sigui acceptada per tothom, però amb jutges, empreses de jutges que, jutgin. A veure, si serem ciutadans d'una corporació, mm, els empleats que un, un, treballin per aquesta corporació, eh, els empleats, vull dir, el, el, el cor, el cor business, eh? dir, els empleats que serà poca gent, aquesta gent es casarà amb la corporació per tota la vida, evidentment. I el que sí que passarà, jo, jo penso, que per àrees, per àrees, hi haurà 3-4 corporacions que ens subministraran absolutament tot. És a dir, l'energia... Jo, jo veig un món en el que l'energia sigui gas, sigui electricitat, etc etc, en una zona, en una àrea, se n'ocupi una corporació. Aquesta àrea pot ser, per exemple, tota l'Europa Occidental, per exemple. Eh, a, nivell, a nivell de transport, mm, el mateix. És a dir, corporacions... Eh... Tres o quatre que t'ho fan tot, vaja. Exacte. I això una mica lliga amb el que explicava al principi, que això lliga amb el canvi no de model, sinó de sistema, que al final, si acabes tenint una sola corporació per una cosa, és com gairebé un model, diguem, de l'estat únic que t'ho fa tot. El que passa que és privat, no? Però acabes, diguem, amb aquest... Bueno, el sistema sí. capitalista ja no, competi, no pot competir entre si perquè no tens ningú amb qui competir. Una mica és això. Sí. A, a veure, hi ha, hi ha Però una... això és bo, és dolent. Bueno, és que, és que aquí està. El per, concept... per, per, per l'ésser humà, per l'espècie, per l'individu. És que el concepte de bo o dolent és un concepte que està subjecte a una escala de valors. Es viurà millor o pitjor. A veure, jo, jo, recordo, jo recordo que l'Església Catòlica va justificar l'esclavitud fins al segle XIX. Avui dia ens horroritza l'esclavitud. Evidentment, no hi ha cap persona al món occidental que la defensi. Fins al segle XIX, l'esclavitud estava justificada per l'església catòlica. bueno, mi millor o pitjor, serà diferent. És a dir, coses que ara no acceptem, ens horroritzen, no entenem, eh, no les volem, etc etc, és que ens arribaran sí o sí. Eh, amb la qual cosa, la capacitat de l'acció Uh, serà nul·la. És a dir, com deia un senyor mm, um, malaguen que, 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 que coneixia, que qui era pescado frito. Eh, és eh, a dir, és ah. es que, és es que no hi haurà l'acció. És a dir, serà sí o així. Clar. Eh, perquè no tot sigui tan complicat. Vostè també, diu, diguem que té fe en dos conceptes amb aquest llibre, que és la intel·ligència artificial per una banda i per l'altra eh, la impressió en 3D. Això per què? A veure, la intel·ligència artificial resoldrà, ja està començant a resoldre, eh, una quantitat de problemes que fins ara eren sense ficció. Per exemple, al Japó estan ultra avançats uns, uns, els estudis per obtenir una mena de pastilla que et col·locaràs a darrere d'orella i llavors eh, tu podràs parlar amb eh, una altra persona en qualsevol idioma. Això és fantàstic. Sí, sí, és fantàstic, evidentment, però això té conseqüències, eh? Escoles d'idiomes, vull dir, etcètera, etcètera, eh? És a dir, té conseqüències. En, amb la intel·ligència artificial, per exemple, és a dir, el vehicle autònom podrà funcionar. vehicle autònom, estic dient també avions, eh? És a dir, eh, eh, dir, té, té, unes possibilitats absolutament brutals que eh, estem eh, al, al, al començament d'aquestes possibilitats. La, la producció additiva, és a dir, la, la, la impressió en 3D, Vostè imagines, per exemple, que a mi eh, se'm trenca la, la, la varilla de, de les ulleres. Sí. Ja, jo, jo què he de fer? He de fer, d'anar a l òptica, l òptica igual no té el recanvi, em diu, espera't, 4 o 5 dies, que portin el recanvi, m'he de posar un, un celo aquí al, per, per aguantar la varilla, etc etc. Mm, amb una impressió 3D, jo aniré a un posto, eh, entraré en la web de, la, de les ulleres, jo estaré identificat, evidentment, em baixaran els planos i la màquina m'imprimia la varilla. Eh, és tan fàcil com això. Això és el que ens espera una mica. Sí. Hi ha, hi ha noients que ens estan dient per Twitter, per xarxes, di, diuen estarem tornant a un model feudal. bueno, sí. Eh, de fet, hi ha sociòlegs, hi han sociòlegs que això eh, eh, ho estan dient que s'està tornant a la nova edat, una nova edat mitjana. Jo, jo posaria moltes cometes darrere i moltes cometes davant, eh? és a dir, ara sí, es, po es pot assemblar, es pot assemblar eh, amb una gran diferència, amb una gran diferència. És a dir, en l'època feudal hi havia eh, un rei, eh, el poder li venia de Déu, eh, i després aquest rei el que feia era tenir una sèrie de senyors que confiava ell amb ells i els senyors amb el rei. La figura d'aquest rei, amb aquest nou model, desapareix. És a dir, no va de mitjana, sí, perquè es pot assimilar les corporacions als senyors feudals, però sense rei. M'explico? Sí. Bon, hi, ha, hi ha, per algunes corporacions, hi ha qui pot arribar a ser un rei, diguem, en les seves, algun nom propi, però, però evidentment, és una altra qüestió. Um, escolta, ja per acabar, davant d'aquest programa, diguem, que vostè mateix define defineix que no serà bonic, Quins consells dona als oients perquè ens preparem una mica pel que ens vindrà ja a partir del 2023 en endavant? bueno, jo, jo el que sí que suggeria, jo mai recomano ni aconsello, és a dir, jo només faig suggerències, que la, les persones no s'endeutin més. És a dir, no s'endeutin. I, I qui tingui calés en un banc, en un dipòsit, ha de patir per, si, per això que explicava abans, que pugui venir a veure, a veure, una, rematada final de la crisi a, o no? Bancs no farà fallida cap. Vale. Perquè si, un, si fa, un banc fa fallida, hi ha un pànic eh, i un pànic, és a dir, ja van viure un pànic bancari el 1905 i allò va ser horrorós eh, i es va repetir el 29 o sigui, bancs no faran fallir de cap eh, el que passa és que, clar, això eh, el, que, el que sigui accionista d'un banc i, i si aquest banc va malament eh, evidentment pot patir, pot patir bastant en tercer lloc eh, suggereixo també que les persones, abans de comprar-se alguna cosa, de consumir alguna cosa, que ho pensin quatre vegades. És a dir, ja tinc eh, tres abrics. No cal el quart. Necessito un quart? bueno, no, no ho sé, igual sí que el necessita. Sí, perquè... Eh... Però que s'ho pregunti. Mm -hmm. Perquè la publicitat ens, continu ens continuarà, diguem, arribant, grosso modo, igualment. Això no canviarà pas. Sí, però, a oi? més, a més ara ara eh, segmentada. És a dir, perquè ara amb els algoritmes eh, es pot eh, preveure, es pot veure els eh, gustos de les persones eh, i llavors venen les recomanacions. Això ho veiem cada dia al nostre mòbil. Exacte. Mm -hmm. També vostè, diguem, que aconsella no creure cap camp de sirena que vingui d'on vingui, o sigui, que s'analitzi molt bé sí. el que es digui en relació a la marxa de l'economia, que no ens en fiem massa dels gurus no, o dels que surten amb un faristol a explicar què està passant. Sí, i sobretot si són polítics, i, so i sobretot si parlen des d'una vessant política. És a dir, a veure la, la gent, jo crec que la gent és més intel·ligent que la, que la mateixa gent es pensa. Jo crec eh? que la gent és més intel·ligent, la població, cada individu és més intel·ligent del que ell mateix pensa. Diu, des, jo, jo d'economia no entiendo. Vale, tu, tu d'economia no entens, correcte, però tens lògica. És o sigui, dir, ara ens estan dient que les pensions, per exemple, eh? les pensions, no hi ha cap problema de les, amb les pensions. A veure, tu creus que no hi ha cap problema amb les pensions? És a dir, és a dir, a veure, eh, eh, dèficit de 19.000 milions, les pensions es paguen amb crèdit, etc. El, el, el sou nou és 20, un 20% més baix que la pensió nova. Vull dir, és que això no és sostenible. És a dir, que la gent, la població, la ciutadania, abans de, de prendre una, una decisió o de creure's alguna cosa, que ho analitzi. Que la gent té capacitat d'anàlisi i que l'utilitzi. Doncs amb aquestes paraules de Santiago Niño Becerra, deixarem aquí aquesta entrevista, hem parlat de com veu el futur, com està el present, d'on venim, en fi, qüestions que es tracten amb aquest últim llibre que treu des d'avui mateix, eh, la, per cert, es cita juntament amb la Natàlia Vila, eh, mm. i que es diu així, el crash, tercera fase. Moltíssimes gràcies a per haver ha vingut aquí per explicar-nos aquest llibre, que surt a la venda ja, no? Sí, sí, sí ja està. Ja està. Gràcies. Doncs molt bon dia, Santiago Niño Becerra, gràcies per haver vingut a la Ràdio Pública del País.